Molt bona vesprada a totes i tots. Anem a donar començament al ple ordinari del mes d'octubre en el següent ordre del dia. Primer punt. Anem a esperar que acaben de tocar les campanes. No sabem com encertar-ho. Si a les 8, a les 8 i 1 minut, a les 8 i 2 minuts, no ho sabem. Segurament tornaran a tocar, però anem a començar. Com dia, anem a donar començament al ple ordinari del mes d'octubre en el següent ordre del dia. El primer punt, aprovació de les actes de les sessions anteriors, que tenim dos actes, l'acte del 24 de setembre i l'acte del 5 d'octubre. Alguna coseta a comentar per part dels companyes i companys a les actes? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Ana? A favor. Laura? A favor. I Josep? No te trobava? Gràcies. Passem al punt ja número 2, que diu així. Expedient 6.772 del 2020, aprovació a la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública de la bonificació de l'impost de construccions i obres per declaració d'especial interès o utilitat municipal de les construccions, instal·lacions o obres. Tenim així a raïl d'una petició que fa la Conselleria de Sanitat, que ha presentat ja el projecte de remodelació de l'edifici del carrer Bonaire per al centre de salut, ha presentat ja la llicència d'obres perquè ha presentat també el projecte d'execució i, com en altres ocasions, l'administració pública en qüestió, en aquest cas la Conselleria de Sanitat, li demana a l'Ajuntament de Montserrat, segons marca la llei i és possible, que l'Ajuntament li faci una bonificació en l'impost de construccions, obres i serveis. Este tipus de bonificació pot arribar fins al 95% de lo que és l'impost, no de la taxa, sinó de lo que és l'impost. I tenim així l'informe i la proposta de resolució en base a l'informe de la interventora, que és favorable, per a que duguem avui al pleno aquesta bonificació, reconeguent a la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública la bonificació del 95% en la quota tributària de l'impost sobre instal·lacions, construccions i obres. Algun comentari a este primer punt? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? Fica el micro, per favor, Vicent. Fica el micròfon, Vicent. A favor. Ana? A favor. Laura? A favor. I Josep? A favor, perdó. Gràcies. Passarem al punt tercer, aprovació de l'expedient administratiu de deslinde a instància del senyor Juste entre parcel·la municipal i parcel·les de la seva propietat. A instàncies de Juan Juste Cruz, que té, o tenia, en aquest cas ja, unes parcel·les dins d'un enclavades dins d'una parcel·la municipal, s'ha fet ja tot el tràmit administratiu per part del servei catastral de l'Ajuntament i ja avui tenim que dur a plenari la resolució de l'expedient que ha fet el nostre Departament de Cadastre de l'Ajuntament per a poder resoldre uns enclavats, en aquest cas dos parcel·les de propietat del senyor Juan Juste Cruz dins d'una parcel·la de propietat municipal. Algunes paraules a aquest tema? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Ana? A favor. Laura? A favor. I Josep? A favor. Moltes gràcies. Passem ja al punt número 4, expedient 6.932 del 2020, sessió gratuïta de l'ús de part de les instal·lacions de l'edifici de la Casa de la Cultura a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport perquè l'alumnat assistisca a classe en finalitat educativa durant el curs escolar 2020-2021. Bé, tenim així damunt de la taula avui per a dur al plenari
una solució per a que, en base a la reducció de les ràtios que s'han produït, en aquest cas en l'institut, han hagut una sèrie de problemes en els que una sèrie de cursos estan fent assistència educativa semipresencial, i el que duem avui a aprovació és la possibilitat de que el curs de primer de batxiller pugui utilitzar dos estàncies de la Casa de la Cultura. La primera estància seria el vestíbul de la primera planta i la segona estància seria la sala d'exposicions de la segona planta. Evidentment, en totes les seues mesures de seguretat per la Covid, que com saben tots vostès, en aquest cas, dins de la Conselleria d'Educació ja va dictar unes normes al principi de curs, inclús abans de que començara el curs, en el mes de juliol estaven ja dictades aquestes normes, que tenia que haver 2,25 metres quadrats per alumne dins de classe. Això ha donat peu a que se reduïren les ràtios i és per això que el nostre institut s'ha quedat en poc espai, si li afegim també que el tenim en obres i que estem a l'espera de poder utilitzar part de les obres que, si no passa res, durant la primera quincena del mes de novembre podrem utilitzar-les i se podran reajustar encara millor els cursos de la manera presencial per a que tot l'alumnat de l'institut en el moment tinguem també 3 aularis adequats per a que s'incorporen els alumnes a aquests aularis de les obres que s'estan construint en aquest moment, que com he dit abans, el més probable és que estigui des de la primera quincena de novembre, puguem tindre ja tot l'alumnat de l'institut fent activitat escolar presencial en l'horari lectiu, sempre i quan puguen utilitzar, que és el que d'avui se tracta, de fer aquesta sessió parcial de, com he dit abans, el vestíbul de la primera planta i la sala d'exposicions de la segona planta, per a que puguen donar classe els cursos del primer de batxiller. En el hall de la primera planta tenim un total de 67,12 metres quadrats, per tant caben hasta 29 persones, incluït el professor. Per tant, hi ha espai suficient per a que puga una aula de primer estar en aquest espai, habilitant-la en mobiliari educatiu que tindrem que dur de l'institut i, evidentment, en totes l'informe, on hi ha un informe també favorable per part dels serveis tècnics municipals. Aquest expedient s'ha de canviar encara a partir del dilluns, s'ha de canviar a la Direcció Territorial de la Conselleria d'Educació per a que, juntament el nostre acord d'avui, més l'informe tècnic de l'Ajuntament de Montserrat, més la petició formal per part de la direcció del centre, que se li va remetre a la Direcció Territorial, que pugui la Direcció Territorial autoritzar que els alumnes de primer de batxiller vinguen i isquen del seu entorn educatiu per anar a la Casa de la Cultura de Montserrat per tota la problemàtica que, com he dit, ve donada per la pandèmia que estem sofrint de la Covid-19. Per tant, en el hall de la primera planta caben 29 persones, incluït el professor, són menys alumnes ja, crec que estan al voltant d'una vintena d'alumnes que estan prevists que vagin ahir, i en la sala d'exposicions de la segona planta tenim 109 metres quadrats que ens podrien cabre fins a 48 persones utilitzant les mesures de prevenció de la Covid que ha dictat la Conselleria d'Educació. Per tant, així estaran al voltant d'uns 28-30 alumnes que són els que tindrien que anar, inclòs el professor, a esta segona planta. I la proposta d'acord és la següent. Primer, cedir gratuïtament a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport per al curs 2020-2021 l'ús de part de les instal·lacions, que són les que acabo de mencionar, ubicades en l'immoble de la Casa de la Cultura Salvador Seguí, amb emplaçament en el carrer 2 de Maig número 4, immoble patrimonial, propietat d'aquest Ajuntament, perquè siguin destinades a l'ús educatiu, que són el vestíbul i un despatx de la primera planta i la sala d'exposicions i un altre despatx de la segona planta. Aquests dos despatxos, que són dos despatxos mitjanets, és on se faran les classes de primer de batxiller optatives, que ja està també, tot això ho ha vist la direcció del centre i se li s'ha comunicat també a les famílies de les que van a ser objecte d'aquesta modificació en el seu entorn escolar. Segon punt,
Determinar la reversió automàtica al patrimoni d'aquest Ajuntament per part de les instal·lacions del bé cedides gratuïtament per al curs 2020-21 si no són destinades a l'ús previst. Tercer, anotar si és necessari la cessió d'ús gratuïta en l'alimentari municipal de béns. Quart, facultar a l'alcalde perquè subscriga totes les actuacions que se deriven de l'expedient. I cinquè, notificar el present acord a l'equip directiu de l'Institut Alcalans i a l'entitat beneficiària, a l'efecte de la presa de coneixement de la cessió de l'ús temporal de part de les instal·lacions d'aquest bé patrimonial. Companyes i companys, voleu comentar alguna cosa al fil d'aquest acord? No? Doncs passem a... Perdó, sí, Laura. Perdó, Fernando y Laura, creo que volen dir algo. Fernando. Vale, cuando estuvisteis viendo las salas, me supongo que se traerán las mesas y las sillas del instituto, ¿no? Sí, No se aprovecharán. Mobiliario del instituto, evidentemente, sí. Vale. Era eso. Laura. Sí, bona vespre. Bueno, per supost el Partit Popular va apoyar esta proposta, però jo sí que voldrà dir que nosaltres en el plenari del mes de juliol ja vàrem avisar de que se podien trobar cara a l'inici del curs escolar en este tipus de problemàtica. Entonces jo entenc que això s'haurà pogut adelantar i que els xiquets haurem pogut començar, pues, a lo millor no el dia 7 de setembre, però sí el dia 1 d'octubre a donar classe tots correctament, perquè pues, podríem entendre que el tema de telemàticament no va funcionar correctament. Però bueno, dit això, ja s'ha arribat a un acord, que sí que entenem i així ens hem informat per part de l'Ajuntament que està tot un poc lligat de tots els permisos que tenen que arribar i que no se'n vagi més lluny de la primera quincena de novembre perquè pràcticament si no van a tindre el primer trimestre perdut. Jo penso que des de l'Ajuntament, jo entenc que això és un problema per a l'Institut, que l'Institut estava intentant evitar-lo, però des de l'Ajuntament hauríem d'haver pressionat un poc més de que tenien instal·lacions per a poder fer ús i que hagués començat el curs normalitzat, com ha passat en altres municipis. L'Institut de Catalau sí que començaren l'edifici de la Mancomunitat que tenen allí en els municipis del Marquesat per a poder cobrir i que tots tinguin aula on poder anar a classe. Però bueno, hem arribat un poc tard, però està pràcticament, pense que va estar resolt i per tant nosaltres ho hem apoyat. Molt bé, alguna paraula més? Vale, passem a votació. Fernando. A favor. Vicent. A favor. Ana. A favor. Laura. A favor. I Josep. A favor. Molt bé, moltes gràcies. Passem al punt 5è. Aprovació de l'expedient del preu just de l'expropiació pel Ministeri de Llei sol·licitada pel senyor César Moreno Campos dels terrenys cedits a l'Ajuntament per a la construcció del nou col·legi Evaristo Calatayud ubicats en el polígon 22 parcel·la 710. Bé, avui el que duem ja és la part final d'aquest expedient, que com em vam explicar ja en el pleno passat, el que fem ara avui és donar per rebuda la manifestació de conformitat del propietari, senyor César Moreno Campos, al full de valoració municipal determinat en l'informe tècnic municipal basat en els paràmetres de la taxació realitzada per l'empresa especialitzada TINSA, Tasaciones Inmobiliàries S.A., per el preu fundat i per tots els conceptes de 31.011 en 12 cèntims, 31.011 euros en 12 cèntims, que es considerarà realitzat en base als principis establerts per la llei del sòl estatal i la resta de la normativa d'aplicació.
Segon, donar per conclòs l'expedient d'expropiació pel Ministeri de Llei i procedir al pagament del just preu acceptat per la persona interessada. Tercer, realitzar els tràmits necessaris davant el registre de la propietat perquè es practiquen els assentaments corresponents i quart, notificar el present acord a la persona interessada. Ja haurem estat explicant que el preu d'esta segona expropiació ja del sòl que se va incorporar en el seu dia a l'inventari municipal per a que se pugui construir el nou col·legi ve donat per l'anterior que va vindre i se va fer la tasació que hem fet referència, més les aplicacions de l'IPC del 2018 i 2019, que és el que dona aquesta xifra que acabem de dir, 31.011 euros en 12 cèntims d'aproximadament 3.200 metres quadrats aproximadament. ¿Alguna paraula a este expedient, a esta proposta? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Ana? A favor. Laura? A favor. I Josep? A favor. Molt bé, moltes gràcies. Passarem al punt 6è, expedient 5.969, aprovació de la ratificació del decret de l'alcaldia 1400/2020 del 21 de setembre sobre la extinció del conveni subscrit amb l'Agència Energètica de la Ribera per a la recollida selectiva d'olis usats. Aquesta ratificació és la que vam fer en el seu dia per a declarar nul ja i declarar ja obsolet el conveni que vam signar en l'any 2003 en l'Agència Energètica de la Ribera per a la recollida d'olis usats en el poble. Han hagut una sèrie de problemes en els últims mesos i hem decidit fer una proposta i una alternativa en aquest cas a l'empresa que ens estava prestant aquest servei des de l'Agència Energètica de la Ribera, que ja està en vigor, que ja està en marxa, que ja estan col·locats els nous contenidors d'oli usat i el que fem avui és ratificar la declaració d'anul·lació d'aquell conveni que signarem en el seu dia. Paraules? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Ana? A favor. Laura? Abstenció. Josep? A favor. Molt bé. Passem al punt 7è. Aprovació de la ratificació del decret de l'alcaldia número 973 del 2020, que diu així. El decret diu sol·licitar a l'Agència Valenciana de Foment i Garantia Agrària una ajuda per a dur a terme la redacció del Pla Tècnic de la Gestió Forestal Sostenible del terme municipal de Montserrat amb un pressupost base de licitació de 3.726 euros en 5 cèntims, IVA inclòs, a l'empara de la resolució del 20 de maig del 2020 del director de l'Agència Valenciana de Foment i Garantia Agrària, per la qual es convoquen per l'any 2020 les ajudes finançades per el FEADER per a l'aplicació de mesures de gestió forestal sostenible. Segon, facultar a l'alcalde president per a subscriure tots els documents que siguin necessaris en el desenvolupament de l'expedient. Tercer, assumir els compromisos i obligacions continguts en les bases reguladores de la subvenció i en la convocatòria, així com el que disposa la llei 38/2003 del 10 de novembre general de subvencions. I aquesta ajuda és la que sol·licita l'Ajuntament de Montserrat per a fer el pla contra incendis de l'Ajuntament, que ja està aprovat, que ja està passat per el plenari, que s'ha enviat a la Conselleria d'Agricultura de Medi Ambient per a que facin el seu informe i el que fem ara és ratificar aquesta resolució de la subvenció que en el seu dia sol·licitarem. Paraules? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Ana? A favor. Laura? A favor. Josep? A favor. Molt bé, doncs moltes gràcies. Passem ja a l'activitat de control en el punt número 8, que és donar compte d'assumptes diversos. En el primer
punt de donar compte, vale? Vaig a donar compte del registre d'entrada que s'ha presentat avui en l'Ajuntament, avui a migdia, en el que la companya Lídia presenta la seva renúncia i avui donem compte i prendrem raó també el plenari d'esta renúncia. I l'escrit que ens ha enviat en companyia del registre diu així per a tots vostès i per a les companyes i companys de la Corporació Municipal. Senyor alcalde, senyores regidores i senyors regidors, en primer lloc, vull disculpar-me per la meva absència a aquesta sessió plenària a la qual m'ha sigut impossible connectar-me. Amb aquest escrit us comunique que per circumstàncies personals sobrevingudes m'he vist en la necessitat de renunciar al càrrec de regidora d'aquest Ajuntament. Aquestes circumstàncies m'impedeixen desenvolupar la meva labor com a regidora amb la disponibilitat de temps i dedicació que això requereix o almenys que jo personalment considere. Són aquestes, i no unes altres, les circumstàncies que m'han portat a aquesta decisió. Vull deixar clar que no deriva de cap discrepància política per la qual cosa faltaran a la veritat totes aquelles que es comenten en qualsevol altre sentit. Avui deixo el càrrec després de 9 anys de dedicació al meu poble, donant el millor de mi, convençuda que entre totes i tots fem un Montserrat millor, amb encerts i amb errades, però sempre amb el més gran compromís i implicació personal. Ha sigut per a mi un grandíssim honor que sempre portaré amb mi. La vida són etapes i aquesta ha sigut inoblidable. Sens dubte, una de les més boniques i apassionants a la que avui pose fi. És per aquest motiu que vull agrair a la meva agrupació del Partit Socialista i als nostres votants el seu suport, gràcies al qual he pogut tindre l'oportunitat de viure aquesta meravellosa experiència. Aquest temps de pandèmia m'ha recordat que he d'espremer al màxim el temps que ja en massa ocasions he robat a la meva família. Temps que convida a reprendre tot allò que es va quedar aparcat, el meu projecte de vida laboral, la promoció i la progressió en la meva carrera professional com a funcionària, la vida familiar amb la dedicació que mereixen els meus fills, el meu home, els meus pares i germà, als que també els he d'agrair la seva comprensió i suport incondicionals. I per últim, desitjar als meus companys i companyes de l'equip de govern moltíssima sort i moltíssims encerts en la defensa dels interessos del poble. Al company entrant, al que amb la meva renúncia dóna l'oportunitat de viure aquesta experiència, li desitge la millor de les sorts i que tot el seu treball i esforç per als montserraters i montserrateres siga beneficiós. Als grups de l'oposició voldria, en primer lloc, agrair-los el tracte de respecte que m'han oferit i, en segon lloc, instar-los que, en aquests moments de pandèmia, continuïn aportant a l'equip de govern totes les propostes que consideren que milloren la vida dels nostres habitants. No vull oblidar-me del personal municipal que amb el seu treball i implicació ha fet la meva tasca molt més fàcil i gratificant i als quals vull fer arribar el meu agraïment públicament. Moltes gràcies i molta sort. Per tant, com he comentat, ha presentat avui i aquestes són les seves explicacions que s'han donat avui en el plenari. Aquesta carta és la que ha remès la companya Lídia. Des d'ací, personalment i en nom del meu grup i espero que de tota la corporació, agrair tota la tasca que has fet durant aquests 9 anys de dedicació, desitjar-te la millor sort de totes en els teus nous projectes de vida i tens les portes obertes una altra per a tot el que vulguis en esta casa del poble i sobretot també les tindràs obertes en l'agrupació socialista per a fer d'ella el que estimes en cada moment i participar de la vida pública i de la vida social i política del nostre poble. Moltíssimes gràcies, Lídia, per la teva aportació personal en els 9 anys que t'has dedicat a la corporació del poble. Moltes gràcies. Com he dit, prenem raó també d'aquest escrit de renúncia. Continue en la donació de comptes, dació de comptes del que respecta a l'alcaldia. Està fent-se el desmuntatge està en marxa el desmuntatge de les instal·lacions de la pedrera dels Castellars a càrrec de l'empresa Cemex i en marxa també el projecte de restauració mediambiental. Esta vesprada m'han passat fotos que vos he reenviat a totes i tots
de com està ja en marxa este desmuntatge. Aprovació per part de la Conselleria, s'ha fet aprovació per part de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports de les ajudes a l'escolarització infantil de primer cicle i escoles infantils i la quantitat assignada a la nostra escola infantil han sigut de 112.000 euros. Tenim una exposició homenatge, tindrem una exposició homenatge des del 31 d'octubre fins al 15 de gener, titulada La generació silenciosa, que estarà exposada en l'Avinguda Jaume I, que se muntarà entre demà i després demà en les faroles de l'Avinguda. Aquesta exposició pretén que siga un bonic i sentit homenatge a aquella generació silenciosa, els nascuts en els anys 30 i 40, i que ho han passat tan malament en aquesta crisi del coronavirus i estan passant tan malament. Descriu la trajectòria vital dècada a dècada d'aquesta generació de montserrateres i montserraters, de gent austera i treballadora, educada en la cultura de l'esforç i del sacrifici i que van conèixer una vida molt més dura que la nostra. Una generació que va néixer en la postguerra, que va viure la meitat de la seva vida en una dictadura, que en molts casos va deixar les seues rels per a buscar el pa, que va compartir la seva pensió amb fills i nets en la crisi del 2008 i que va rebre en primera línia l'assot del coronavirus i continua rebent-lo. En definitiva, una manera d'honrar als i els nostres majors un imperiós, necessari i obligat homenatge a tots ells i a totes elles, als i les que estan aquí, desgraciadament, i els que no estan entre nosaltres. Com he dit, aquesta exposició començarà el dia 31 fins al 15 de gener i estarà exposada en l'Avinguda Jaume I en uns cartells que estaran agafats a les faroles. El mateix dia 31 emetrem El silencio de otros, en la Casa de la Cultura a les 7:30. És un documental espanyol del 2018 dirigit per Almudena Carracedo i Robert Bajar, que trata la lluita silenciada de les víctimes de la dictadura de Franco. Des de la seva estrena ha rebut molts premis i nominacions en certàmens de cinema nacionals i internacionals, entre els quals destaquem el Premi del Públic en la secció Panorama, el Premi Cinema per la Pau en la Berlinale 2018, el Premi Goya, el Premi Platino, el Premi Forqué a la millor pel·lícula documental, el Gran Premi del Jurat en el Jurat del Sheffield. El Silencio de Otros va ser preseleccionada també per als Premis Òscar en la categoria de millor documental i nominada als European Film Awards. Continuem fent una mostra internacional de cinema educatiu, el MICE, amb la participació de l'Institut, i aquesta activitat se durà a terme durant tot el mes de novembre. Participem també enguany en la 6a edició del Festival de Cinema Ciutadà, compromès des del 27 d'octubre fins al 30 de novembre, amb audiovisual Les veus de la memòria, Esxocs, que se projectarà el proper dia 6 de novembre al Teatre d'Alboraya, i prèviament hi haurà una connexió en directe des de la Casa de la Cultura amb els participants. I en breu publicitarem el que projectarem en el nostre poble, referit al Festival de Cinema Ciutadà Compromès en la seva 6a edició. Tenim en marxa la 6a edició del Certamen Literari de Montserrat fins al 30 de novembre, que n'hi ha de temps per a presentar els treballs. L'Institut té en marxa un projecte Erasmus en el que, entre altres activitats, tenen previst fer dues entrevistes, una a Paco Muñoz i altra a Belén Roig, entrevistes que se faran en la Casa de la Cultura. El dia 13 de novembre, a les 21:30 hores, està prevista la projecció de la pel·lícula El hombre del tren. I tancant el cicle de cinema de la tardor, el 27 de novembre, a les 19:30 hores, projectarem Los crímenes de Grindelwald. I per últim, amb la representació de l'obra Bullying, que se farà demà a la Casa de la Cultura, donem per finalitzada també la campanya escolar Anem al teatre. I, de moment, aquestes són les meues notes per a donar compte. Passe la paraula ja a Josep, que no el veu. Sí, hola, bona nit a totes i a tots. Informar de les regidories respecte a la regidoria de Sanitat s'han realitzat els tractaments de desinfecció i de sanització a les següents instal·lacions municipals.
policia local, magatzem municipal, magatzem de la plaça de la Constitució, arxiu municipal, Casa de la Cultura, biblioteca, ajuntament, escola d'adults, poliesportiu municipal i CEIP a Evaristo Calatayud. Demà i al llarg de la propera setmana es continuaran a la llar de les persones majors, serveis socials, juzgats i escola infantil. Així mateix s'han aplicat tractaments de reforç en la xarxa de clavegueram als següents carrers: Mitja Galta, Placeta de l'Espar, La Troneta, carrer Major, carrer Sant Roc, Federico García Lorca, carrer Mariano Belllibre i Peset Alexandre i Manuel Llombard. També donar compte que, segons ens ha referit el director del Centre de Salut de Montserrat, la campanya de vacunació de la grip s'està desenvolupant sense cap tipus d'incidència destacable. Respecte a la regidoria d'Esports, informar que ja tenim operatives les 10 noves bicicletes de ciclisme de sala per a poder realitzar les activitats corresponents a partir del proper dimarts i que estem realitzant les gestions oportunes per a substituir les xarxes metàl·liques dels dos frontons del poliesportiu, així com la seva adequació i pintura. També donar l'enhorabona a Marc, pilotari de la localitat, per la seva classificació representant de l'Ajuntament de Montserrat per a la final de la Copa d'Escala en Corda, Diputació de València Caixa Popular, i li desitgem la millor de les sorts per la partida, la qual serà televisada en apunt. Respecte a la regidoria d'obres i serveis, hem realitzat treballs d'aportació asfàltica a les següents zones del terme: Trossalt, Camí Vell de Montroi i Verge de Montserrat. S'han desbrossat els següents camins: camí d'entrada a la Cova, Canya Boter i camí del cementeri. S'han realitzat també treballs amb la traïda en el camí dels Xarpons i en el camí i pàrquing del cementeri. Continuem les tasques de neteja i desinfecció de les zones de més trànsit de la població, així com les entrades de l'Institut Col·legi i Escola Infantil. També hem efectuat la rehabilitació d'un privat situat en els Alts de Calabarra per la zona de l'embotelladora, que comportava un perill per a la circulació de vehicles i persones. Respecte al cementeri municipal, s'ha habilitat des del passat dijous 22 d'octubre el protocol de seguretat derivat del Covid, en el que s'han establert mesures de protecció com l'ús obligatori de la mascareta, cartelleria amb les normes Covid, un sentit de circulació al recinte, aforament limitat, utilització de gel hidroalcohòlic facilitat per l'Ajuntament a distints punts del cementeri, control de temperatura i assistència. S'ha informat a la població a través del banc, web i xarxes socials de la necessitat d'adelantar en la mesura de lo possible els treballs d'adequació dels nichos, als efectes d'evitar aglomeracions i possibles contagis. També tenim personal extraordinari de l'Ajuntament al cementeri des del passat dijous. Contem amb la col·laboració de Protecció Civil els divendres, dissabtes i diumenges. Moltes gràcies. Molt bé, Josep. Eva? Hola, bona vesprada a tots. Bé, jo volia seguir el fil de l'alcalde Josep Maria respecte de la renúncia de Lídia. Disculpeu. I bé, volia agrair-li a Lídia la seva tarea de la que he pogut gaudir almenys aquest temps. Ha sigut una gran companya i ha sigut un plaer i sí que desitgem millor. I seguint amb les regidories, des de la regidoria de Medi Ambient s'han estat realitzant diverses tarees que passo a comentar. En primer lloc, el servei de replega de voluminosos. S'han fet algunes correccions de caràcter informatiu per a la millora de la utilització del propi servei. S'han fet les millores en la web, com a notícia també en el Facebook i en l'app, i s'està preparant en el portell com a article i un apartat fixe en la contraportada. Al respecte d'aquest servei, jo voldria recalcar com és el servei en si. Estem parlant de mobles i electrodomèstics de grans dimensions que són evidentment difícils de portar a l'ecoparc i és l'Ajuntament el que ofereix aquest servici de recollida de manera gratuïta. I per a fer ús d'aquest servei, el primer que tenim que fer és telefonar per a donar avís. I a més la recollida són els dimecres per matí, per tant hi ha que deixar abans, hi ha que deixar en la vorera
estos objectes el dimarts per la nit en la vorera de la pròpia casa, ocupant el menor espai possible i, si és possible, lluny dels contenidors. Sí que és necessari que siguin 4 objectes com a màxim per a que el servei pugui tindre l'efectivitat corresponent per a tot el terme municipal i recordar que duent aquests aparells que sí que s'hi puguen portar a l'ecoparc té unes reduccions en la taxa de la Diputació, en la taxa individual de Diputació. Bé, seguint amb l'Infival, que és una empresa de recollida d'olis usats de caràcter domèstic. Com ja ha comentat Josep Maria, ja ha començat a treballar en el nostre municipi. Ja estan col·locats els contenidors que estan ubicats en la plaça El Raval, la plaça Colón, el carrer Alfredo García, l'avinguda Jaume I i el polígon industrial dels Valletes, el carrer dels Ferrers. S'estan preparant els follets amb la informació corresponent i en unes setmanes es repartiran en el mercat dels dimarts, evidentment amb tota la normativa sanitària corresponent, i també es deixaran en els edificis públics per a que estigui a l'abast de tot el ciutadà. Després, dir que he assistit a la tercera jornada de l'Espai Verd, que és una jornada que realitza el programa de Vides en Flor, tractant la jardineria en els espais urbans. També hem assistit l'encarregat d'obres i serveis, Paco Martínez i jo, a la jornada de pirojardineria, que se tracta del disseny i manteniment dels jardins adaptats al foc. És una temàtica important des del punt de vista dels incendis i la seva interfàs urbano-forestal, cosa que nosaltres tenim un territori susceptible en aquest àmbit. I me pareix interessant que els nostres encarregats tinguin tota aquesta informació i vagin adquirint més coneixements al respecte. Després dir que l'assistència a la reunió del Consorci Ribera i Valldigna s'ha tractat la taxa de residus selectiva, que és la corresponent a la Diputació de València. Esta ha quedat aprovada sent per al nostre municipi de 75,46 euros per a l'any 2021. Tenim una xicoteta rebaixa de 0,37 euros. I finalitze amb les tarees que estem portant amb l'educador ambiental. Ara mateix estem duent a terme diversos punts. Un d'ells és la campanya informativa sobre els residus. En breu hem d'instal·lar el contenidor marró, que és el de restes orgàniques, i hem aprofitat aquesta situació per a dur a terme aquesta tarea de refrescar, millorar i donar a conèixer la nova situació. Hem habilitat un telèfon i una direcció de correu perquè veïns i veïnes contacten en ella i puguen resoldre els seus dubtes. I també estem treballant en la reunió de tota mena d'informació necessària per a millorar el servei en ecovidrio i ecoembes. I de moment això és tot per la meva part. Gràcies. Una matisació, Eva. Crec que quan has parlat dels contenidors d'oli usat, ne tenim 8 i n'has mencionat 5. Ai, perdoneu, sí. Els altres 3 estan ubicats en les urbanitzacions Nostra Senyora de Montserrat, Mare de Déu de Montserrat i la Rabassà. Disculpeu. Molt bé. Juan Carlos? Hola, bona nit a tots i a totes. Ens sumem, evidentment, a lo que han dit els meus companys i desitjar-li a Lídia el millor. Evidentment, que tot li vaig a molt bé. Després de les meves regidories, volia comentar-vos que en la regidoria de Noves Tecnologies i Comunicació seguim endavant en els nostres projectes i quan estiguen en marxa anem comunicant-vos-ho perquè sigueu sabedors d'un evolucionador. Després, des de la regidoria de festes, anem a veure si ens reunim ara en novembre en la comissió de festes per a posar endavant les festes del 2021, depenent, evidentment, de com evoluciona el sistema sanitari i les mesures corresponents. En cada moment farem tot el que puguem per a dur-ho endavant, respectant sempre l'aplaçament de tots els actes que teníem per al 2020, que és el compromís que tenim. I res més, moltes gràcies i que tot vagi bé.
Molt bé, Juan Carlos. Adéu. Vicent? Sí, bona nit a tots i a totes. De la regidoria d'Urbanitzacions, Colònies i Disseminats anem a donar compte de les següents accions. Acabat el que és la primera fase, consistent en la cimentació de les anclatges de les faroles, les faroles solars de les entrades de les colònies, tenim ja que dir que ja estan posant-se els màstils i a continuació es posaran els panels solars, esperant que molt prompte es posen en marxa el més possible. En segon lloc, volem dir que queda obert el plaç per a poder fer la crema per als particulars, sempre i quan tinguin l'autorització corresponent de la policia local, que donarà el permís i avisarà de les seves conseqüències de no d'aquest permís. I res més, per la meva part ja la regidoria d'Urbanitzacions és tot. Gràcies i bona nit. Molt bé, Vicent. Susana, tiene la palabra. Buenas noches. Bueno, en primer lugar, darle también que se mejore Lidia, nuestra compañera, aparte una mujer una muy buena mujer tanto en la política como fuera de la política, que la conozco de hace muchos años. Sigue para adelante, Lidia. Bueno, desde el área de servicios sociales se sigue gestionando todo mediante cita previa. Tanto para las entrevistas a usuarios se hace tanto a visitas a usuarios, a domicilio y registro administrativo. Se han seguido realizando entrevistas, entrevistando los casos que han necesitado atención presencial, así como atención telefónica como telemática. En cuanto al servicio de ayuda a domicilio, los usuarios no han dejado de recibir en ningún momento este servicio y sobre todo con todos los protocolos y con las medidas de seguridad de nuestros auxiliares, con los EPIs, que de forma mensual les va facilitando la mancomunidad para poderlos atender de forma segura. En este mes de octubre ya se han resuelto 3 solicitudes nuevas de ayuda a domicilio y dadas de alta donde ya se han intervenido. Sobre valoración de dependencia se han tramitado 5 solicitudes nuevas, más aparte dudas y subsanaciones de expedientes anteriores, así como valoraciones en el propio domicilio de expedientes recibidos por Consellería. Nuestros 2 trabajadores sociales han seguido haciendo entrevistas tanto presenciales como telefónicas, tanto para información como asesoramiento, gestionar algún recurso o aportar una documentación de algún usuario que requiriese. Nuestra educadora social ha continuado tanto con su actividad, tanto presencial como telefónica, en los casos de menores que realiza intervención, además del seguimiento y coordinación con los centros educativos. En cuanto a las ayudas de emergencia, en este mes de octubre se han registrado y se han resuelto 28, con la siguiente tipología. En ayuda de socioeducativa han sido 11 usuarios, ayuda de transporte para personas con discapacidad 2 usuarios, necesidades básicas 6 usuarios y gastos de vivienda unos 9 usuarios. Y sigo dando la enhorabuena al trabajo tan intenso y constante, ya sea tanto presencial, telefónico o telemáticamente, que están dando nuestros técnicos y profesionales de nuestros centros de servicios sociales. Buenas noches y muchas gracias. Muy bien. Molt bé, vale, doncs continuem ja en el següent punt, que és el punt 9. Donar compte de les resolucions de l'alcaldia i de l'acta de la Junta de Govern del mes de setembre, que com sempre sabeu que les teniu a la vostra disposició. El punt de C és l'expedient 5421-5421 de 2020, que és donar compte de l'aprovació de les línies fonamentals del pressupost. Este punt de l'ordre del dia ve donat per el que disposa la Llei Orgànica 2-2012 del 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera en relació a les línies fonamentals del pressupost. És un informe i una memòria que se prepara i que té d'alguna manera com a objectiu definir el que tindrien que ser els números grossos del pressupost del 2021 que esta setmana que ve començarem a preparar. Està també a la vostra disposició tant l'expedient com qualsevol consulta que li vulgueu fer a la nostra interventora. Passem al punt número 11 també, que és dins de l'activitat de control, donar compte de l'informe de tesoreria sobre la gestió del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Montserrat i la Diputació de València en matèria tributària. Bé,
Cada 3 mesos donem compte d'aquest informe que, com venim dient ja des de finals de setembre del 2017, ara fa pràcticament 3 anys que ficàrem en marxa aquest conveni, que és per a que la Diputació ens faci la gestió de recaptació per via executiva dels diferents taxes i impostos que se queden per pagar en el període voluntari. Li hem remès en aquests 3 anys a la Diputació rebuig per valor de 2.957.834 euros en 54 cèntims i pel que fa a aquest trimestre, en el mes de juliol varem rebre 44.955 euros líquids, el que va cobrar la Diputació van ser 55.583 euros i evidentment la diferència que se queda per la gestió dels ingressos la Diputació és de 9.522 euros. Per tant, 55.584 euros és el que hem recuperat i el que s'ha ingressat a la Diputació són 44.955 del mes de juliol. El mes d'agost no n'hi ha recaptació, no n'hi ha liquidació i en el mes de setembre d'enguany el total cobrat són 86.401, els ingressos, el preu dels ingressos és de 14.241, han hagut baixes per anul·lació de 13.594 euros i el total líquid que ha percebut l'Ajuntament en el seu compte corrent és de 71.998 en 0,1 cèntim. L'acumulat des de setembre del 2017 a d'ara, a setembre del 2020, en aquests 3 anys, és un total de 1.619.885 en 70 cèntims, el preu dels ingressos és de 278.679 en 14 euros, les baixes per anul·lació són de 110.552 euros i el total líquid que l'Ajuntament ha ingressat en els seus comptes és de 1.334.202 euros en 87 cèntims. Com sempre també està a disposició de tots vosaltres aquest expedient. Passarem al punt 12, que és donar compte de la certificació d'obres número 11, adequació i ampliació del centre públic IES Alcalans dins del programa Edificant. La certificació número 11 és del mes d'agost del 2020 i apuja 228.533 en 49 cèntims. Passarem també ara ja al punt 13, que continuem donant compte de la certificació d'obra número 12, també de l'ampliació de les obres de l'institut, que correspon al mes de setembre, que apuja 186.556 en 35 cèntims. Passem al punt 14, donar compte de l'informe de tesoreria i intervenció sobre el compliment de la llei 15/2010 de les mesures de lluita contra la morositat dins del tercer trimestre. I l'informe diu així: al final del segon trimestre no existeix ninguna factura pendent de pago, no existeix ninguna factura pendent de pago al final del trimestre fora del període legal. Per tant, les factures que s'han pagat, que ara després les direm, el total de factures que s'ha pagat, està dins del període legal de pagament. El punt número 15, donar compte del càlcul del període mig de pagament a proveïdors de les administracions públiques del tercer trimestre. I este dato és, el període mig de pago és 0,41 dies. 0,41 dies. Sempre tenim que recordar que hi ha que fer servir sempre els 30 primers dies des que entra la factura, si entra el dia 1 de gener, el dia 1 del mes, el primer dia del mes. Tant en funció sempre dels dies que faci des de la recepció per el registre d'entrada, o en aquest cas ja la gran majoria de factures estan entrant totes per factures electròniques, per el sistema de factura electrònic que n'hi ha en marxa ja en tot el país. I com deia abans, el total que s'ha pagat en aquest tercer trimestre és de 339.632,75 euros i s'han pagat tots els dies del període correcte de pagament, com hem dit abans en el punt anterior. Passem ja al punt 16 de l'expedient 6.630, donar compte del cost efectiu dels serveis del municipi de Montserrat. Este també és un altre informe que se passa automàticament de les dades que
que s'extrauen per part de la intervenció municipal a la plataforma del Ministeri de Hacienda i que també està a l'abast de tots vostès i de tota la corporació municipal. I el punt 17, donar compte de l'informe sobre l'execució trimestral del pressupost, compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària i regla de la despesa del tercer trimestre. Per aquí també, en els informes, en la conclusió de l'informe d'avaluació, ens diu la nostra interventora que complim l'objectiu d'estabilitat pressupostària, estimant una capacitat d'endeutament que va variant en funció dels resultats. I com sempre també a la vostra disposició. I ja passaríem a l'últim punt de l'ordre del dia, que són pregs i preguntes, y comencem ya quan vulgueu. Fernando, tienes la palabra. Sí, hola, buenas noches. Es para comunicarle a José que el contenedor que hay en la calle Cabanillas, esquina Evaristo Calatayud, ese contenedor del que siempre hablamos, los días de mercado lo llenan con cajas del mercado y bolsas del mercado, y cuando vamos por la noche a tirar la basura no podemos porque está lleno. A ver si de alguna manera podríais tirar eso en un contenedor que después se lo pueda llevar el ayuntamiento. ¿Vale? De acuerdo. Sobre la zona la zona nueva para aparcar vehículos enfrente de la ferretería, estuvimos hablando la semana pasada y como tenía pendiente, tiene la zona de parking, tiene pendiente, hicisteis unos agujeros en el bloque y alegasteis que no había ningún sitio ahí para poder que el agua fuese, que se recogiese el agua. Y yo he visto al lado del semáforo, si no me he equivocado, que hay una trampilla donde se puede recoger el agua. Porque el día que llueva mucho o poco, la gente no va a poder pasar por ahí. Eso tendríamos que darle alguna solución. Muy bien. Vale. Más cosas. ¿Ya? Por mí ya está. Vale, sí. De acuerdo. Ana? Hola, bona nit. Pues sí, nosaltres volíem preguntar diverses qüestions. La primera és, volíem saber quan es va iniciar la remodelació o la renovació del parc de les escoles velles, perquè estava pressupostat en el pressupost actual i per saber quan se tenia previst. Després, no sé si és una pregunta o més un prec, com entenem que el sector de l'hostaleria vinculat a l'oci nocturn està vivint una situació complicada per el tema de la Covid, davant possibles canvis de llicència d'activitat, sí que voldríem, no sé si ho teniu contemplat o almenys demanar que s'agilitzaren el procediment de la manera que fos més ràpid possible tramitar aquest canvi per a fomentar que se continuï havent activitat econòmica en aquest sentit. I ara, per la meva part, de moment ja està i li passo la paraula a Pura, que també té altres qüestions. Molt bé. Pura. Hola, bona nit. Bé, en primer lloc, ens agradaria que la regidora de Serveis Socials ens informara davant del complicat hivern que ens espera a quines ajudes municipals es pot acollir actualment la ciutadania, si s'ampliaran, si es concediran d'altres i si tenen previst fer un reforç de personal de serveis socials. També s'hi han notat un augment de les consultes davant l'augment important que ha hagut d'habitants en el poble. També podríeu informar-nos de quina empresa és i quins treballs està realitzant l'Ajuntament sobre participació ciutadana. L'enquesta que ens heu passat als regidors i als tècnics. I, finalment, com que segur que l'Íria també haguera fet aquesta reivindicació, el proper 25 de novembre se celebra el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Per això volem posar de manifest que aquesta és una lluita comuna de les dones, homes i institucions i que cal unir esforços per a que la violència que pateix la dona desaparega,
que només amb la responsabilitat compartida entre totes i tots podrem erradicar-la fomentant l'educació en valors i en el respecte a la igualtat de dones i homes. I ja està. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Laura? Sí. Bueno, yo, antes de pasar la palabra a Gemma, pero antes de comenzar en lo que es el tour de Flexi Preguntes exactamente, pues bueno, sí que vamos a pillar un poco de sorpresa lo de Lídia, ella tindrà els seus motius, jo sí que he tingut personalment, sí que he treballat els 9 anys en ella des de parts diferents, cada un en les seues competències, ella des del govern, jo en aquest cas des de l'oposició, però pense que ha sigut uns anys que sempre han sumat en el que han pogut i per tant pues, li desitge el millor en el seu nou projecte i per supost pues, jo no sé el temps que estarem en política, si necessita algo de nosaltres, pues así estarem. Y li passe a Gemma la paraula i després me la tornes a donar a mi, ¿vale? Josep Maria, que vull comentar una cosa. Vale, d'acord. Gemma. Vale, bona nit. A veure, sobretot també volia reiterar-me el que ha dit Laura sobre Lídia, que jo he compartit en ella així un any, però fora he compartit també més, i res, que jo li desitge també que li vagi molt bé en aquesta nova etapa i que jo segurament la trobaré en falta. Vale? I ara, llevada això, volia fer 2 preguntes. Una, sobre el tema de l'asfaltat que comentarem en la comissió del descampar de l'avinguda, del pàrquing de l'avinguda, si al final se va poder fer o no. I l'altra que també me fan és que sobre l'ecoparc, si la persona que va fer l'ús no és la titular del rebut de la Diputació, si aquesta bonificació se perd o si aquesta bonificació va segons el domicili. Vale? I després, això ja és un prec, que el pàrquing nou del País Valencià s'ha quedat molt bé, l'únic que pensem és que està un poquet massa fosc. Sí que necessitaria alguna més de llum, sobretot per als vehicles que aparquen dins del tot, que la veritat que pot donar algun susto o esperem que no, però jo crec que estaria bé reforçar la il·luminació. Així que de moment això és tot. Molt bé, Laura? Vale, perdón, ya. Yo voy a hacer una reflexión en veu alta perquè degut a lo que hemos comentat Eva de lo de la taxa de la eliminació del consorci Ribera-Valldigna, és cert que per este pròxim any 2021 ens baixa un 0,37 cèntims el rebut, bueno, que algo se comença, ¿vale? Però jo sí que vull fer una matisació o una reflexió per la gent, per tots els veïns. El consorci Ribera-Valldigna no té vertedero, a fecha d'avui, no té vertedero propi, ¿vale? Des que es van crear els consorcis, tenien la norma marcava que la zona, cada consorci tinguera una planta de reciclatge i un vertedero. Bueno, pues nosaltres, el nostre pla zonal de la Ribera Valldigna, no hem sigut capaços en tots aquests anys de tindre un vertedero, ¿vale? I jo sí que vull ficar així de manifest que, baix el meu punt de vista, pense que s'ha estat durant 10 anys, s'ha estat fent, baix el meu punt de vista, quan te repetís, s'ha fet una política de pandereta que això ens ha costat a tots els veïns de la comarca de la Ribera més de 16 milions d'euros. ¿Vale? Això és degut a que en juny del 2011 se va emitir un informe per l'Institut Geològic i Minero d'Espanya en el qual aquest informe manifestava que en Guadassuar
molt prop d'on tenim la planta, era el puesto idoni de tota la nostra comarca per a que estiguera el vertedero. El 28 de febrer del 2012 va haver una proposta per banda de la presidència del Consorci. En aquest moment era casualment, però també era el president, l'alcalde de Guadassuar, i va haver totalment una oposició per banda els primers de Guadassuar, que és el que a mi m'assombra, que avui en dia la mateixa persona que és president del Consorci i alcalde de Guadassuar de Compromís, en aquest moment era tots els dies, totes les setmanes, manifestacions a la porta de la planta, a la porta de l'Ajuntament i mobilitzant a tots els municipis del seu color polític, inclús Compromís i PSOE, a que estigueren en contra perquè era una proposta del Partit Popular i era malíssima. I després hem tingut que estar des d'entonces, des d'aquesta data hem tingut que estar traslladant el rebuig de la planta. Primer se duia a Villena, a Alacant, després se portava a Múrcia i hem acabat duent a Cuenca, que per això ens ha suposat més de 16 milions d'euros a tots els veïns de la comarca. I ara, el 10 d'octubre del 2020, o sigui, fa uns dies, és una nota de premsa que l'Ajuntament de Guadassuar va albergar el vertedero definitivament. Ja està aprovat per el plenari de Guadassuar, com que ho va acceptar. Me pareix que és una burla per tots els ciutadans. Hem estat 10 anys gastant-se diners, que això no ho he pogut averiguar, els diners que s'han gastat tornant a fer informes per al final anar al mateix lloc. Ho sé que nosaltres directament des de l'Ajuntament podíem fer el que podíem fer, però pense que la gent ho hauria de saber i me pareix que ha sigut una burla per a tots els veïns de la comarca. Molt bé, Laura. Alguna cosa més en la teva primera intervenció? Vale. Vaig a començar contestant-li a Fernando. El tema del contenedor de Cabanillos, li comentes tu, Josep? Sí, parlarem amb Fernando a veure quin és el tipus de residus que estan tirant allí i a veure quin és el que devem de posar per intentar evitar-lo. No parlem. Vale. El tema que estabas comentando de la posibilidad de, en una lluvia torrencial, que hubiese algún problema por la desembocadura del agua que se puede acumular en el parking de la avinguda Jaume I, si la solución tiene que pasar por, que ya veremos, pero si la solución tiene que pasar por encauzar esa agua a un alcantarillado de aguas pluviales, no puede ser a un invernal. No puede ser un invernal porque el invernal tiene unas dimensiones muy pequeñas, ¿vale? Tendríamos que buscar el primer pozo de aguas pluviales que tengamos lo más cerca posible de esa zona, que puede estar por la Avenida Europa o puede estar por que tenemos que revisar el proyecto de cuando se hizo la rotonda de la Violinista, ¿vale? Entonces eso ya se ha comentado con nuestro técnico, ¿vale? Pero eso es una cosa que en principio tendrá que verse con detenimiento. Lo que se está haciendo y lo que se ha hecho ya, que ya lo comenté en su día, es un drenaje en la zona, en la misma pared, en la parte interior de la pared que da a la carretera, un drenaje en el mismo solar que se ha preparado. Debajo de las zahorras que hay un dren de unos áridos más, una técnica de pavimentación que hará que, en función de los litros que caigan de la lluvia, que ahí no se acumule prácticamente nada y lo poco que se acumula puede salir por los huecos que se han hecho en la valla. Y ahora creo que por aquí me han preguntado, que ahora lo veré, el tema del asfalto.
La idea es asfaltarlo, si no pasa nada, durante este mes de noviembre, y el asfalto no va a llegar a la zona de la valla, ¿vale? Ahí se va a diseñar y se va a construir una jardinera de aproximadamente 1,5 metros de ancha, a continuación del dren que hemos hecho, de la zona de drenaje. Por lo tanto, tendremos ya más de 3 metros de zona que no será de pavimento, que será de tierras y del drenaje, y en principio también aguantará ahí y hará la función que tiene que hacer de absorción de las aguas de lluvia. Aún así, todo es cierto, el solar tiene casi 4.000 metros o sin el casi, y evidentemente ahí puede haber una acumulación de agua de lluvia por la falta de filtración. En esta solución que te estoy comentando, pues de alguna manera también hay que pensar que, si os fijáis, hay una que se abrirá esta semana que viene, 2, 3, 4 y 5 puertas, aparte de las puertas de entrada y salida, tiene 5 puertas de 1,20 o por ahí, todo el recinto, ¿no? El perímetro del recinto del parque. Sí que es verdad que hay 2, que es la que da a Sant Josep y la que da al carrer 2 de Maig, que esas es imposible que por ahí salga el agua porque son las más altas, por lo tanto por ahí no saldrá. Pero sí que hay una zona de evacuación también en mínimo en 3 puertas, que es la puerta de salida de coches y entrada de la avinguda Jaume I, más las 2 puertas que dan de 1,20 a la esquina donde está la parada del bus, y la otra que da a la parte ya izquierda del solar. Entonces, por lo tanto, en todo esto vamos a ver cómo funciona cuando llueva, y a partir de ahí se tomarán las decisiones de encauzamiento que correspondan, si es que estamos entorpeciendo o poniendo en peligro la circulación tanto peatonal como de vehículos, ¿vale? Dime. Es que aquí, perdona, tienes un recolector de aguas fluviales en la misma acera. Antes de llegar al semáforo, hay uno. Sí, pero eso es el invernal. Te estoy diciendo que eso no puede ir al invernal. Eso no puede ir al invernal. Eso se tiene que encauzar todo en un tubo específico que recoja toda el agua de ese solar, y ahí habrá una especie de arquetón grande, y esa agua es la que tendrá que reconducirse en un tubo de las dimensiones que corresponda para encauzarlo al tubo que va a pluviales. Eso no... Pero si recoge el agua de la carretera, ¿por qué no puede recoger el otro agua? Porque si estamos diciendo que esta agua es un aporte más de la que ya tiene ese invernal, hasta ahora ese solar estaba de tierra. Cuando llovía, sí, eso está claro. Pues ya está, se hacía ahí un charco y punto, ¿vale? Ahora estamos diciendo todos, y técnicamente es así, que por el asfalto el agua corre más y no se absorbe y puede acumular agua. Por lo tanto, esa agua no iba a la carretera y ahora irá. Por lo tanto, no le podemos decir, no le podemos llevar más agua de la que le corresponde a ese invernal. Tenemos que estudiar una solución independiente de los invernales que hay en esa zona. Porque esa agua, en teoría, para esos invernales no existía. Entonces, es un aporte más que lo que puede ocurrir es que el invernal no dé tregua y reboce por arriba y se produzca un problema debido a que no hemos encauzado donde corresponde el agua. ¿Vale? De todas formas, cualquier duda que puedas tener, Eloy te la explicará mejor que yo. ¿Vale? Bien. Ana, sí, la remodelació del parc d'esplai escolar està ja en la fase, anem a iniciar la fase ja de licitació dels jocs, perquè en el pressupost el que hi havia i el que hi ha ara en el pla d'inversions, més o menys és el que pujaran els jocs. Aquí durà una reparació i conservació de tot l'entorn de tot l'entorn que té el parc, que fa referència a obra, que això ho farem nosaltres en la nostra brigada. Entonces estem esperant ja rematar 2 cosetes per a ficar-se ja en aquest parc. I el que has comentat de l'oci nocturn, doncs bé, jo t'he volgut explicar el que ha passat des de principis
finals de juny aproximadament, fins ara, jo vaig tindre una reunió en els responsables de l'oci nocturn dels 3 pubs de Montserrat, en la que me van explicar i me van comentar les seues inquietuds de cara a l'estiu i de cara a lo que se venia i a lo que s'esperava que podia vindre, i ja els vaig explicar en aquesta primera reunió que tenien una possibilitat de poder modificar la seva llicència d'activitat. Aquesta possibilitat la tenen i jo sé que l'han valorat, jo sé que l'han valorat unes persones i altres, i en aquests moments, així en l'Ajuntament, en aquests moments sols n'hi ha una petició de canvi de tipus d'activitat en l'Ajuntament. I aquesta sol·licitud, d'alguna manera, se presentava fa, no arribarà ni a una setmana, si no me falla la memòria. O sigui que estem en octubre i jo t'estic parlant de finals de juny, principis de juliol, o sigui que han tingut el temps suficient per a recapacitar, per a pensar. És una decisió complicada, ho entenc, que és una decisió complicada, i de fet, en alguna ocasió, inclús antes de prendre aquestes decisions, no a mi personalment, però sí a algun tècnic de l'Ajuntament i algun funcionari de l'Ajuntament sí que li s'havien fet el comentari de que encara estaven pensant-seu, de que encara no havien pres la decisió i de fet, com he dit, dels 3 pubs, sols un pub és el que ha sol·licitat aquest canvi de titularitat. Per tant, intentarem agilitzar quant antes aquesta sol·licitud. El que sí que se planteja, i ho dic així també, ara que estic fent memòria, el que sí que se planteja és inicialment que l'Ajuntament, com altres ajuntaments, que he vist jo les notícies d'alguns ajuntaments, que no sé de quina manera, no sé en quina fórmula, però jo he llegit la notícia, he llegit el titular, de que sí que han hagut ajuntaments que aquest tipus d'activitats d'oci nocturn l'han reconvertit en un altre tipus d'activitat més adaptada a l'horari, que podia ser més interessant en quant a la possibilitat de reactivar aquesta part de l'economia, i que després retornarien a l'activitat anterior. Cuidado, jo ja els vaig dir que això Montserrat i jo com a alcalde no ho anava a fer. O sigui, jo puc entendre la problemàtica i puc inclús... I jo els vaig aconsellar el canvi. El que passa és que és possible que per a recuperar altra vegada la mateixa categoria que tenien fins ara, potser poden tindre algun tipus de problema de tipus de legislació actual d'aquest tipus d'activitats que siga de difícil compliment. Entonces, jo també entenc que per això dic que és una solució molt complicada, molt difícil. Bé, Pura, el tema de serveis socials, si de cas que te comente algo Susana, però jo sí que ja te dic que tant per part de Susana com per part del Departament de Serveis Socials, per lo que havies fet referència a augmentar el servei, estem ja plantejant-se el poder ficar l'educadora que tenim ara a mitja jornada, que la tenim mitja setmana així treballant. La idea és poder incorporar-la ja durant la setmana completa. Això de cara al 2021. Susana? Sí, sobre lo que me has preguntado, vuélveme a preguntar si quieres la pregunta, si tengo respondiendo, Pura. A ver, que nos informaras un poco qué ayudas se están actualmente ofreciendo desde el Ayuntamiento para que los ciudadanos lo puedan, que sepan a qué ayudas se pueden acoger. Pues las ayudas que se están ofreciendo son las que he comentado, las mismas que hay, las que he comentado, que son las que tienen, si no los técnicos de allí de servicios sociales los tenéis a vuestra disposición para que os las comenten, si tenéis alguna duda. I teniu previstes algunes altres? Vull dir, de cara als pressupostos de l'any que ve, d'ampliar un poc els serveis o el... L'ampliació del servei és la que t'he comentat jo.
No, bueno, ja, això és l'educadora, però jo dic una ampliació d'ajudes de cara al pressupost de l'any que ve, si esteu informar-nos un poc de quines expectatives poden haver de cara a l'any que ve per a noves ajudes o per a... Noves ajudes, Pura, jo crec que vindran de la mà de la petició que ens facin els tècnics. Per tant, nosaltres el que tenim ara damunt de la taula per a passar-ho ja al pressupost és una relació d'ajudes similar a les que tenim i que segurament si les tenim que dotar d'alguna quantitat més elevada per donar la situació que està de pandèmia, com ha relacionat Susana en el seu informe del lloguer, de les activitats esportives, de l'ajuda a domicili, de l'ajuda d'emergència, tot això ho tindrem en compte, evidentment. Ara, en aquest moment, el número de cap de la proposta de serveis socials, el que tenim ja damunt de la taula és el tema de l'educadora. En quant al tema econòmic, en aquest mes de setembre, principis d'octubre, ja se va fer una modificació de crèdit important perquè ja s'havíem fagocitat tot el pressupost del 2020, per tant, com a mínim, tot això és el que tindrà que anar al pressupost del 2021. No, un poc també que s'informara a través de les xarxes o que n'hi haguera un poc, que coneguera la gent un poc de cara a l'hivern que anem en la situació que estem a què se pot acollir, perquè també hi ha molta gent que ha vingut també nova, no sé, un poc el que ofereix l'Ajuntament. Tindrem en compte i prepararem una notícia al respecte. Vale, gràcies. ¿Quieres ampliar alguna cosa, Susana? No, ja està. Vale, doncs moltes gràcies. A veure, més coses. Quina empresa està fent el tema de la participació ciutadana? Està fent una empresa que es diu Crea 360. I, evidentment, el que has comentat del dia 25 de novembre, el dia 25 de novembre per part de Gemma, de Serveis Socials, com està preparant-se ja una declaració, que és el que farem en el seu dia, i se farà ja la publicitat, la promoció d'aquesta activitat, i estem també preparant, a veure si podem arribar al dia 25, en la col·locació d'unes senyals informatives a l'entrada del poble relacionades en el dia 25 contra la violència de gènere, i després també, per diferents llocs del poble també, en senyals, simulant les senyals de trànsit, també col·locarem una senyalització al respecte. No sé si arribarem al dia 25, la idea és ficar-ho en el moment puguem, però anirà tot en la línia de les accions reivindicatives per al dia 25. Gemma, l'asfalt, correcte, l'asfalt de l'avinguda, la idea és a veure si durant aquest mes de novembre som capaços d'asfaltar-la. Estic parlant de l'asfalt del pàrquing de l'avinguda, que és el que m'has preguntat. Si no passa res, durant aquest mes de novembre la idea és asfaltar-la. Per això encara no hem obert, perquè volem asfaltar-la, crec que ens han dit, i segurament li vaig aixafar els dits perquè aquestes coses no se compleixen mai, que a partir del 15 està previst que s'asfalte, de novembre. Però ho dic així davant de tots en la televisió, però en la boca molt xicoteta, perquè normalment sempre passa alguna cosa perquè no se compleixi això. I segurament en el pròxim pleno me faràs memòria i me diràs que encara no s'ha asfaltat. Però m'agradaria que no fos així, però sí, se va asfaltar, se va asfaltar. Després estaves comentant el tema de l'ecoparc. Aquesta pregunta és una pregunta prou interessant. Algú té el micròfon obert i estic sentint per ahí. Juan Carlos crec que s'ha deixat el telèfon obert. I estic sentint ahí un... A veure... Ja està, ja la parlo. Ja està, ja. Però Susana no me molesta tant, sentia més... El tema de l'ecoparc, el tema de la titularitat. A veure, jo, les vegades que he utilitzat aquest servei, l'he utilitzat en el DNI del titular del rebut, que és al final en l'únic que poden lligar. Esta pregunta que m'has fet, jo en aquest moment, en certesa, si Eva no té més informació que jo al respecte d'aquesta pregunta,
no ho sé, ¿vale? Jo sempre que he anat ha ficat el DNI del titular del rebut, perquè és el que té reconegut la base de dades. No pot tindre reconegut la base de dades els titulars de tota una vivienda. És com l'IBI, o sigui, si tu vens a l'Ajuntament i demanes l'IBI, pots demanar-ho per els teus noms i cognoms, però també pots demanar-ho per el DNI. Si el demanes per el DNI, serà del titular. Una altra cosa és el padró és una altra cosa, però això és el padró de rebuig de la taxa. Eva alça la mà, que potser vol aclarir-nos alguna cosa. Eva. Voy. Sí, la veritat és que sí que és de veres que és un poquet o bé difícil d'explicar o bé difícil inclús d'entendre. Jo vaig a donar la informació que tinc, però no obstant sapigueu que anem a preparar notícia per a les xarxes al respecte d'esta acció per a que se puga fer ús i a més se puga fer un bon ús i se puga aprofitar aquest tipus d'acció. Anem a veure. Realment sí que se poden cedir els punts de cada persona que va, encara que no tinga una titularitat, i se cedeixen els punts a qui sí que té un objecte titular, que ve a ser el tema dels tributs. Estos punts se cedeixen a través de la xarxa del Consorci Ribera i Valldigna, perquè, evidentment, hi ha un registre del padró, estem tots ahí ficats en cada municipi, i ahí sí que se pot treballar el tema de cedir els punts. I, a més, sí que t'he dit que els punts estos que no se cedisquen realment s'acumulen per als exercicis posteriors, no quedarien perduts. Imagina't que no s'ha pogut treballar, no s'ha arribat al moment de dir no he pogut cedir-los, no sé a qui donar-los, tranquil·la perquè s'acumulen per a exercicis posteriors. Ja se cediran quan sigui necessari o quan se puga treballar bé de veres en aquesta xarxa, quan hi hagi una facilitat correcta. Vale, pero lo más fácil, Eva, ¿tú crees que sería mejor hacer lo que está diciendo José María? Que hacer en el titular, orientar a la gent que val la pena fer en el DNI del titular del rebut va ser més fàcil per tots. Per supost. Evidentment, estan aquestes formes, no queden perduts aquests punts i se poden aprofitar de les dues maneres, però per a facilitat, clar que sí, se pot anar en el DNI titular, sí. Perfecte, gràcies. Vale. I després has comentat el tema de la llum en el parc d'ací, en el pàrquing del País Valencià, Avinguda Alcalans. Sí, això també és aixina, és el primer que te ve a la memòria quan passes per allí ara estos dies que a les 6:30 està fet de nit. Ho tenim fàcil ahir, ho tenim fàcil, Gemma, ho tenim fàcil perquè ja ho han fet en alguns altres llocs. I com tenim les faroles que donen, sobretot ací al País Valencià, per la part de darrere de les faroles li podem ficar un foco d'estos blancs, grans, i sí que ja podria... Crec que n'hi ha 2 faroles, com a mínim, o 3, crec que són 3 faroles que donen País Valencià, que per la part de darrere podem ficar-los un foco i al mateix temps que s'encén la llum de la farola s'encén el foco. És un foco més, és un poste, és el màstil, el bàcul de la farola que tindrà una luminària al carrer i una luminària a l'aparcament. Entonces això també li ho comentarem al servei d'electricitat i ens ho muntarà quan puga, d'aquí uns dies, no ho sé encara, quan puga, però això és fàcil. I tenim ja plafons d'aquest tipus, focos d'aquest tipus, que també són LEDs, o sigui, també serà llum LED que el consum és molt baixet. Vale, gràcies. Molt bé. I Laura, la teva reflexió que has fet m'ha paregut encertada, m'ha paregut correcta. Esta història, jo en alguna ocasió també, en alguna assemblea del Consorci ja s'ha comentat, perquè ja duguem molts anys en esta situació i evidentment, la teua, no vaig entrar en la teua explicació, però sí que d'alguna manera sí que n'hi ha parts de la teua reflexió que les compartís, en quant a la tardança en la resolució i després
l'import de què tu fas referència és justament les despeses del transport que mos ha fet augmentar la taxa de tot el consorci, de tots els usuaris del consorci, perquè no és el mateix anar, per dir alguna cosa, al costat de casa, al costat de casa dic en tota la zona, no? Que anar a Alacant o anar a Múrcia o anar a... quin era el tercer puesto que havies dit? A Cuenca. A Cuenca, correcte, a Cuenca. És que no... Jo sabia lo d'Alacant i Múrcia, però de Cuenca se m'havia despistat, ¿vale? Però se mos anaven saturant per la tardança i al final hem tingut que anar buscant. Claro. Entonces, pero bueno, ahí está, ya que ahora hacer front a lo que tenim y esperem, ¿vale? Y esperem que se quede ahí, perquè per qüestions veïnals, ¿vale? dels pobles del voltant, pues, també ha sigut una altra notícia esta setmana que d'alguna manera pues, van haver contenciosos i van haver per part dels veïns de Guadassuar, en este cas de l'Alcúdia, i no sé si també d'Alberic, si no me falla la memòria, ¿vale? Entonces, pues bueno, ahí estem. Bé, crec que s'ha quedat tot contestat en el primer torn. Passem al segon torn de paraules. Fernando, segundo turno, ¿quieres comentar algo? No. Ana? Sí, no, simplement afegir que a totes les paraules que heu dit tots els nostres companys respecte a l'illa, des del compromís també se sumem i li desitgem la major sort possible en la pròxima etapa. Molt bé, moltes gràcies. Laura, vols comentar alguna cosa? Sí, a veure, dos cosetes que se m'han passat. A veure, entenc que l'Ajuntament en el 1 d'octubre els fons se tenen que aprovar si hi ha alguna modificació d'alguna taxa o algun impost, no ha hagut res en el plenari, entenc que cada l'any que ve, cada el 2021, ni pugem ni baixem, se quedem igual com estem, ja que no hem passat res. Correcte, així és. Només matisar que l'any passat comentàrem, pues no sé si ara o en el pressupost, que se hauria de fer un estudi en quant a la taxa del FEM, de recollida de FEM, i se mos ha quedat, ha sigut un any tot un poc complicat, però bueno, se mos ha quedat aquesta tasca pendent de fer. I després també volia preguntar, he vist un folleto que la veritat és que n'he vist sols un, no sé si l'ha fet l'Ajuntament o alguna empresa. Hi ha un folleto que jo crec, bueno, per almenys a ma casa no ha arribat, el que no sé si s'ha tirat i algú ha passat i l'ha agarrat, també podria ser, de les fases de la Masia. No sé si això ho ha emitit l'Ajuntament i quina quantitat s'ha fet. I bueno, el cost ja el demanarem en comptabilitat. El cost del fullet? Sí, perquè suposo que no se usarlo de memòria. Vale, sí, evidentment no n'hi ha ningun augment de ninguna taxa, com bé has dit, estem fent el plenari d'octubre, és en este plenari com a molt tard on se podrien dur les modificacions de les diferents taxes o tipus impositius d'algun impost. I per el tema de la taxa de RSU, teníem que haver fet ja la reunió que tenim pendent plenària primer del pla local, de la proposta del pla local de residus. Hem tingut durant este mes passat de baixa a la persona de l'empresa que està fent el treball nostre i en teoria este mes, antes d'este plenari, teníem que haver fet ja la reunió plenària. S'incorporà esta setmana de la baixa i demà a la primera hora, crec que és a primera hora del matí, tenim ja una reunió, no diré que serà l'última, però esperem que demà puga donar-nos ja, perquè en canvi demanar en l'anterior reunió en canvi demanar més informació, a veure si demà ja ens presenta la proposta inicial de lo que seria este pla local de residus i podem fer quant antes ja una reunió en esta empresa, en el tècnic d'esta empresa, per a que ens explique en quina línia de treball ha fet el pla
i quines propostes ens fiquen damunt de la taula per a que nosaltres les discutim, les parlem, les reflexionem i a partir d'ahí definim quin pla volem i puguem definir també la taxa i tipus de taxa, com l'anem a redissenyar, com l'anem a dur endavant. Ja ho vaig comentar en el pleno passat, repeteix que ha sigut un tema de salut d'esta persona que ja s'ha reincorporat al treball i demà de matí tindrem aquesta proposta. Si demà de matí tenim ja la proposta més o menys ja definida, vos la faré arribar quant antes, si demà se queda ja definida, si no és el dilluns o el dimarts, i ja podríem convocar una reunió per a que la puguem revisar entre tots. Tindrà que vindre també este tècnic, estarà també el nostre tècnic en la reunió i anirem definint el tema de la taxa i sobretot primer el tema del pla, el tema de com i de quina manera volem arreplegar els nostres residus i quin tipus de replega anem a fer, de recollida anem a fer. I espero que a principis de setmana us pugui enviar això. Si demà intentem ja que se quede, encara que no estigui definit al 100%, per almenys ja enviar-vos un resum de lo que té que ser el pla. I evidentment tenim per almenys els primers mesos de l'any que ve per a discutir i per a acordar quin tipus de taxa se té que dur endavant i de quina manera la tenim que aplicar. Molt bé, no sé si han acabat ja les paraules del segon torn. Sí? Doncs estic mirant que hem passat en el Facebook de l'Ajuntament n'hi ha dues intervencions, una primera intervenció i una segona, en la que la segona intervenció fa referència a l'acord de la sessió d'ús de la Casa de la Cultura per al tema dels alumnes de l'IES de primer de batxiller i la primera fa referència al tema del carregador de cotxes elèctrics. Ara les contestaré, les dues, perquè ja no n'hi ha més preguntes. Bé, vaig a contestar la primera, que fa referència al carregador de cotxes elèctrics. En primer lloc, tinc que demanar disculpes a la persona que ha ficat esta consulta, perquè per lo que ens ha dit avui és la segona vegada que ho fica. Segurament en el pleno passat o no varen veure la pregunta o no varen poder contestar-la en temps i forma, i la contestem avui com a segona pregunta que fa esta persona, reiterant quan i com i a on, no sé si arriba ahir, però vaig explicar el quan, el com i a on, de ficar en Montserrat un carregador de cotxes elèctrics o de vehicles elèctrics, ja no sols de cotxes, sinó de vehicles elèctrics. Hem sol·licitat ja dues subvencions a les institucions de la Generalitat, en diferents organismes de la Generalitat, i les dues ens han sigut denegades, bàsicament per falta de consignació pressupostària, en aquest cas de l'ajuda. Si tenien X milions d'euros, arriba un moment que per puntuació, per la raó que siga, se queden per damunt d'altres i les dues ens les han denegades. Nosaltres la idea és, normalment ja fa un parell d'anys o tres que estan eixint subvencions anuals per a aquest tipus de muntatges i aquest tipus d'instal·lacions en les diferents localitats de tota la Comunitat Valenciana, i anem a continuar insistint en les ajudes. Això no vol dir que no se puguin plantejar en recursos ordinaris ficar també la planta. Tindrem que prendre aquesta decisió si s'esperem a que isca l'ajuda al 2021 o d'alguna manera en algun tipus de remanent puguem arreplegar la inversió que ens fa falta per a ficar en marxa aquesta instal·lació de vehicles elèctrics. La idea, crec que en algun moment ja la varen comentar quan varen demanar la subvenció, és ficar-la en una zona d'espai públic al costat de la planta solar fotovoltaica del polígon industrial de les Valletes. Per tant, espero que quede la resposta contestada. L'altra fa referència a la cessió de l'espai de la Casa de la Cultura, del temps, de quan, per què no se presenta demà, per què se tenim que esperar fins el dilluns, per què diguérem que era a finals d'octubre i ara hem dit en la primera quincena
de novembre. Bé, el presentar-ho el dilluns és perquè no anem a guanyar ni un segon ni un minut de temps en presentar-ho demà a presentar-ho el dilluns. El compromís que a mi m'ha confirmat el director de l'institut és que anirà el dilluns a primera hora personalment a fer el registre d'entrada per a entregar-li al director territorial en València, el dilluns de matí. Per tant, per qüestions temporals, dona igual que se presenti demà telemàticament des de qualsevol institució, de l'institut o de l'Ajuntament, o que se vagi personalment en la documentació baix del braç a la direcció territorial a presentar la nostra sol·licitud. I després, en quant a... primer diguem que era a finals d'octubre i ara estem dient que és principis o en la primera quincena de novembre. Si no recorde mal, en la reunió que vaig estar jo, el director i 4 o 5 o 6 mares que estigueren en la mateixa reunió, varen parlar de que seria a principis de novembre. Jo crec recordar que no vaig dir que seria a finals d'octubre, entre altres coses perquè és el que a mi se me va traslladar per part de la direcció tècnica de l'obra i del cap d'obra, el director, arquitecte director de l'obra i el cap d'obra me varen dir que estaria a primers de novembre. Avui que estem a 29, jo en la meva agenda tinc demà apuntat parlar per telèfon amb el director de l'obra, en l'arquitecte que està duent la direcció de l'obra, i després li cridaré també al cap d'obra, i a partir d'ahir serà quan tindrem ja una data més segura i més exacta. Ja he comentat també abans que fins que les tres aules que se van a convertir en aules, que al final és un laboratori, és la biblioteca i crec que és una altra aula, un espai multifuncional que n'hi ha en l'institut, que és el que se va convertir ara en 3 aules per a que capien almenys 30 persones en les mesures Covid, no podran utilitzar-se tampoc els espais de la Casa de la Cultura, que al mateix temps també necessitem que tinga l'autorització de la direcció territorial. Aquesta és l'explicació que puc donar. Demà, si jo tinc una data exacta demà, en la contestació per el Facebook entraré i ficaré la contestació que demà puga recollir de la direcció tècnica i del cap d'obra de les obres de l'institut. I crec que ja està tot contestat. Moltíssimes gràcies per les paraules que li heu dedicat a la companya Lídia i des d'ací reiterar les meves paraules i les paraules de les regidores i regidors que hem acomiadat a Lídia, que tinga molta sort, que llisca tot molt bé i que vagi endavant tots els seus projectes vitals. I a vostès, molt bona nit i fins al pleno del mes que ve, que intentarem ja a veure si podem donar alguna explicació. Seria interessant ja que podem donar, encara que siguin 2 pinzellades de lo que tindria que ser este pla local de residus, que tenim una tasca per davant importantíssima, sobretot de conscienciació ciutadana i de responsabilitat nostra de tota la corporació de com i de quina manera executem el millor pla que servisca de base per a que poquet a poquet mediambientalment els nostres residus vagin on toca i se reciclen de la manera que toca. Moltíssimes gràcies, molt bona nit i fins al pleno del mes de novembre.